Ja hi ha canari. La sota. Jo el cavall. I jo la roda. A tots, quin tronc. Si et rebentis... Mira tots aquests com se'l gasta. I què, que somiques? I per fer enraonar la teva mare vens al cafè. Després correm cuiteu i al pot només hi queden 4 anxoves. I el noi fet un perdut. Tu, Salvadora, quants gats has atrapat avui entre les xarxes, Ni un. Per això el padrer se t'enverina. Ai, que en duràs pocs de bisbes quan t'enterrin. I el teu noi què? Li has amanit l'escombra nit? Que avui ni podia arrossegar-se. Tant torrà. I tant cordill negre. Ai. Ves. Doncs au, pela els teus congres i deixa estar tranquils els que treballen. Salvadora, no m'esguerris la botiga. Ja et farà fila quan et sigui gendre. Vindrà més d'estovar. Veuràs si la Rosa els hi deixa jugar. Però per avui, que apreti. Clar, tu hi surts guanyant. Va, no hi guanyo massa. Molts cops només et fan malbé les cartes. I de veure, no escull ni mitja gota, però, el joc. És el joc, com s'ho faria. Mira, jo m'he jugat 39 cops a fetge. I el cafè, tan trempat. Riuen les mosques i mai no se'ns ha estroncat la cafetera. Això, esclar, és cosa d'homes. Olivori! Ja va. Si no et sap greu, una altra prisa. Però amb més rom, m'entens? No te n'en recordes? De què m'haig de recordar? Que ahir les has quedat a deure. Home, dius unes coses que fan riure. Mira, el Rufí queda a deure quan no paga. Però quan paga, paga. Paga. I el Libori, quan el Rufí no paga, doncs espera fins que pagui el Rufí. Oi, que la saps llarga. Mira-t'hi bé, no m'hi escatimi sucre. A mi m'agrada dolç, I a nit, què feia? Ells van sortir. I tu? Jo? Escurant grotes. Així mai pagaràs. Vols que m'hi embarqui amb aquell grop i aquella mala cara? Sí, mira, tot plegat, rem de 4 hores, 2 rals a part i ben mullats d'esquena. Per aquest plat? Ja treballa la Rufina! No m'agrada fer el net! Però si això és tot aigua! Aigua. Libori! Un vermut, que n'hi ha un que guanya. Mira, i un que plega. Per què? S'ha d'anar a estendre. Doncs traiem els sisos. Val. Libori, ja en teniu la dona. Quina de les dues? La meva. És a pescar senyores o mal armats. Caldrà que me la fermis bé la menuda de Déu, que poc s'encanta amb aquesta gracieta del dimoni. Tant mira'm ja i què tinc. En lloc d'escórrer i fregar copes aquí dins no para. I ara al moll, i ara aquí, i ara allà, i a comprar nissos i pintura pels morros les perdudes. Que se'l mengen el cafè, que ja no en queda, i qualsevol dia. S'ho endurant les rates, i el Libori, a captar i a tirar la sàgula. Prou gemecs, Si la veieu, digueu-li que m'he anat a estendre i que ja torno. Vinga, adéu. Et corre massa lliure la venuda. I aquest? Aquest és un corball dels de 8 terces. El vicari, amb 2 dits d'aigua beneita, me'ls deixarà servir. I és la vida. Ell no és pas dels estirats. També treballa i aquí, què vols esperar més? I l'altre? La Caterina és allà dins. Vol riure. Fins vol fer veure i tot que està contenta. Va, prepara el casament de la menuda, cus la roba, es distreu. I a mi em fa pena. Pena. És una desgràcia això que ens ha passat. Però és la vida. Un és vell i sol, i un diables, un té cabòries, i un ja els hi diu ja. Però elles, res. S'enfumen. I d'ell no en sabeu res. Va, ell treballa a França. No tornarà mai més. I que no torni, perquè ni amb calces d'or me la prendria, ni ella hi voldria parlament ni tractes. Sí, home, però ben mirat, tots n'enraonen i què farà? Què farà? Farà com fan les altres, se'n casen de pitjors. Sí, i ella és tan fina. Fina? Ai, fina mare de Déu. Si és com un sucre. D'això se m'ha perdut.
terrafiada i massa corda. Igual que la diferenta. Li vori aquí, li vori allà, i au, amb olla, i jo pintant a l'hivern al cap dels guisos. I sí, de contenta i enganyada, se'n va morir com un rentell. Quin home, i encara te n'en rius. És la vida, dona. Ai, senyor, va, posa'm una ampolla de vermut. Una altra? Si no troba el vermut dins de l'armari em desperta i fa uns crits, fins vol pagar-me. Fins vol pagar-te, tu? A la seva mare. Ai, Salvadora, una vegada més deixa que et planyi. Si és així, noi, si no té cura. Diu que se n'anirà a vol a Amèrica. I jo sola, comprens? Sí, és la vida. Té, noia, té el vermó o no? No me'l paguis, ja ho trobarem plegat. Bé, adeu, Libori. Adéu, Salvadora. Mira-les, que pleguem. Vaja, ja han vist les mosses. Pel que s'hi guanya, tu endús tot. Què et sembla? A mi, 3 guiules per obrir la gana. Què diu el desmenjat? Oh, deixa els homes. Sí, no t'hi acostis, que són vius i piquen. El teu ja se n'ha anat. Què m'esperava? Se't jugava els diners al llit de nubis. Com que ha perdut, hauràs de dormir al terra o bé la sorra com els gats. No te'l creguis, enveja que li té. Poc que me l'escolto. Aquí va tot, Libori, i 10 pel noi. S'estima, vol dir-hi. Au, que es fa tard. No, Ai, clar, jo em quedo, jo no tinc pressa. s'està millor aquí. S'està millor aquí amb les mosses que a la barca, Au. Adéu, Libori. Adéu-siau. Va, quins homes. Què saps? Tira les cartes. Que és curiosa, jo sé el que sé. Ai, noi, gastes mal geni. No, dona, no. Què vols que t'endevini? Veus? El cavall de copes. Sí? I què passa? Que serà un noi dels que els agrada veure. Qui? El teu! El meu? Sí, dona! El marrec que tindràs d'aquí 9 mesos! Desvergonyit? Però que no és demà que et cases. Esclar, que em caso. I què, no estàs contenta? A mitges. Què ha de dir? Mira la boja, i això que s'endú la cletxa més gran del poble. Doncs gràcies. Sí, noi, no cal que t'hi capfiquis. Al Rafel no li arribes ni a la faixa. Mireu, Bé, no tant, que s'ho creurà. mireu a mi les bosses. Què diràs tu, renegat? Sentiu com trona? És el Rufí que està roncant la merla. Hem vist el meu home? Allà el tens esmirat. Si no el despertis, que li farà mal la prisa. Què passa? Ah, ets tu! Sí, sóc jo! I què vols? I me'l preguntes? No, em preguntava... Què? Doncs, quantes paneres? Rufí? Rufí, però no em peguis, les mans quietes! I tu? Però què tens tu ara? Vergonya i ganes de plorar. Però Rufina! Vagis cots! Mira, Rufí, Prou romanços! Si has vist cua de gall, posa-t'hi cebes. O bé, posa-t'hi llimons, que l'aigua els donen. Pep, no vull bralles. No, res de bralles. Però és que aquesta, saps? Deixa'm encendre. No en té prou d'estafar els de la marcada, els de l'encesa i els de la tranyina, retallant el compte i pagant més baix. No en té prou de tancar-me la calaixera i negar-me tot el diner que li demano i fer-me dur tot un pedaç per calces. Que voldria tenir-me a la cadira, al davant d'ella i aguantant la troca, i dir-li, ai, Rufina, que em marejo, amb aquest completell. Que em fa de llunes que li conec el pes, no se'n recorda que em mirais al món. Guaita la cara, collons! Però que no el sents? Jo, noia, no sóc fi d'orella, però si tu i ell us repiqueu la ganya, el cafè és el cafè. Home, doncs d'això em queixo, de que li vagis abocant les prises. I que no pagues! Així et pagues amb ronya! Ui, quin mal vent! Això sembla tramuntana! És que no fa misèria veure com una negra nit es pinça i que fan de mal guanyar. I quan ve la barca, i ara boguet, i ara no res, i aguanta, i ara només ganyimons. I un dia fas una sort i en tens per tall i roba, i aquest, amb aquest ron d'escanyalata, se'ls gasta tots. Ditxós cafè! Ja et mullaries a la barca amb els altres. Pep, no t'enfilis!
Si no hi hagués cafè, ja fores morta. Pobres pescaires, si el cafè s'estanca i un dia en el taulell no hi ha beguda. Però si això és el cor de tots, i és l'alegria dels mals xerrecs i les samarres negres. Mira, si no fiés el cafeter Rufina, més d'un home del poble, ell i la barca, ja s'haurien empatat contra les roques de fàstic que fa tot. Si el nord apreta i s'acaba el vermut, ai, pobres dones, al llit hi trobaríeu mossegades i res més. Què és allò que tu et mereixes? I el Rufí, el Libari t'ho diu com els canonges, que saben de lletra i veuen via de missa. Saps que per dir que és delicat, oi? Tu calla si no faré part de la Rufina. Mira, tu i ell, dos pájaros per llançar. Apa, bé. Què passa? A mi, res. Tu res? Doncs per què crides? Ha vist un mal armat que l'empaitava. I el Rufí s'ha dormit. Sí, rieu, mossa, rieu. Caseu-vos, caseu-vos. I tu, la fresca que vas pintada com un bot, ja pots riure, ja. Ja veuràs el pa que donen amb un home. Exagerada, no serà tant. Ah, no? Doncs mira, que ho digui ta germana. Ja hi som. Què vols dir? Que què vull dir? Fes-la distreta, com si el cafè només fossin rialles. Si has vingut per ficar-te amb la família, ja te'n pots anar, sents? Deixeu-la, pare. Sí, potser sí que em fermareu la llengua. També era ros el teu, També et piulava com un bernat pescaire mitja ploma. I ara què? Doncs ara res. Ja ho veus, Rufina, tan tranquil·la com sempre, tan contenta. Tan mosca morta. Callaràs, quin gòmit. Tu no et fiquis en coses de les dones que no hi entens res. Més del que et penses, que si m'hagués destacat tota la vida a un rem com tu, ja fora el cementiri. Tu, vés cridant i vés omplint les caixes. Ai, no us el cregueu pas, no, Privada, que el Rufí ha estat dels homes. Tot històries. És meu, el meu Rufí. Doncs au, confita-te'l. Mira, mestressa, no te'n posis ara tendre, que he menjat poc i vull que em toqui l'aire. Sí, tant de bo fos com ell, el de la teva filla. Ja t'he dit que d'això aquí no se'n parla. Oi, poc és per molestar. Doncs au, amolla. Anem, Rufí! Pare, i això què? Posa el compte! Ai, a cobrar mà! Foig! No t'espantis! Quan és? Quan és? D'ahir 8. 8 prises. 8? Que fan 80. Què? No vull que es digui que el meu home no paga puntual. Entesos! És generós, El mitjà tot rondera, però... Noia, me'n vols donar un dels prims? Té, noi! Encén-me'l! Anem! Adéu! Té llengua per fer mal, aquesta dona. Ai, deixeu que digui. Mira, et cuides del cafè que jo m'arribo a la botiga a dur vermells. Si venen a... Ai, esteu tranquil, que no es trencarà cap copa, home. Doncs ja tot. Rosa. Mira. Ja t'he acabat el jersei. Mira, que és maco. I t'han escotat? Escollarat, dona. Doncs què us pensàveu? Al meu home li agrada que llueixi. Si la pell fa bonic... Exagerades, home, que no n'hi ha per tant, veuràs. Ara s'hi porten. Ui, i els pobres pescadors? Va, són com els altres. Esclar, i per barallar-se amb la misèria més val anar mudat. A més, ara et ve l'hora. I després no tindràs ni temps, ni sous, ni ganes. I que no vull que es digui que a la Rosa li ha faltat res quan s'ha casat. Ai, la mare pobra, si visqués. S'ho treia de la boca per abocar-li puntes i més puntes. Doncs si la mare no hi és, la Caterina també en sap de brodar i de cosir roba. Sí, noia, sí, que tens uns dits de plata. Les de l'altre cafè. Si les sentíssiu no parlen de res més, doncs que rebentin, que vegin que el cafè de la Marina també gastem si hem de casar la Rosa. Val a dir que en tens sort de ta germana. Ui, no, si això em distreu. I jo faria igual per a ella, veritat? Oh, bé i com tu. Després fan córrer que li tens enveja. Ai, deixeu-les dir. Escolta, Caterina, i
I això del casament t'agrada? I per què no ha d'agradar-me? Si ell l'estima, millor s'estarà a casa amb el seu marit que voltant per aquí el cafè. I tu? Què? Ai, jo, noia. Jo sóc la gran. Jo he de cuidar-me del pare. I tinc les mans més a to per aquesta feina de rentar copes i servir begudes. Jo sóc una altra cosa. Sabeu què penso? Doncs que a mi el Rafel com a home ja m'agrada, però que m'agradaria més... Per què t'emboliques? Que m'agradaria més tenir una criatura. Us en rieu? Si dius aquestes coses... Que és res de mal? És de debò que hi penso, i és per això que m'estimo en el meu home, perquè així podré tenir un noi que se l'assembli, amb el cabell negre, el nas fi... Que ets boja! Oh, bé, no riguis, que no és cap bogeria el que ella diu. Què? Veuràs, és que jo aquestes coses... Tu no hi penses? Mai no hi has pensat? Jo no. Tinc altra feina. M'agraden els xicots perquè m'agraden. I m'agrada ballar, i mirar-me'ls, i que t'acompanyin, però encara no. Encara no somies. Quan apreta el sol damunt les barques i el moll està dormit. I sols t'arriba la xiscladissa dels menuts que riuen i es brallen amb l'aigua ran de ventre, torrats de pell, i vius de nas i orelles, magres com gallimons, però amb el nervi vidomanet, que aviat enfilaran la ruta endins del mar les nits primes de lluna, amb el gregal que els bufa la camisa i el rem als dits, i amorraran la barca davant d'aquest cafè. Molls però alegres, i tots platejats d'escates de sardina. No has pensat mai que entre aquestes criatures n'hi hagi un de teu, ben teu, i del teu home, un que te l'has criat i que l'ensenyaves a caminar, i el nom de cada barca, i el nom de tot l'ormeig de la botiga i el del peix de la mar. Un que s'acosta cap al teu davantal i riu i apreta amb les mans un joell primet de cua que ell l'ha pescat i diu que és seu i crida perquè els altres menuts li volen prendre. I tu defenses el teu fill i te l'endús a casa i te'l mires sol dins la cuina i li eixugues la mica de les llàgrimes i somrius perquè s'assembla al teu home i és teu i és el més murri i el més rissat i el més valent del poble. Ei, família! Mira-te'l, aquí el tens, d'això parlàvem. De què? Del pare de la criatura! Maneita! Ui, val de perdre-hi 4 dones, Què dius? Que 4 dones contra un home és un vol maleït. Tibes i tibes i només en reculls esgarrinxades. Sí, fes-te el mec. Quin esgarrat que parla! I jo, què? Tu? Que deixis estar a la panyera, que ja és hora de sortir a passejar. Una altra vegada a la Rambla tot el sant dia hi estaríeu anant. Sí, qui gemega. Ara mateix demà vindrà casada i de festeig ni cues. Ves, si jo i ella hem festejat i ens hem dit 4 coses ja farà prou. Sí. Perquè entre que l'Aia va i anar a la vinya i ella aquí dins... Ja us vagarà, ja. Què et sembla? Ja us vagarà. Diria que et fa ràbia i que no et ve de gust que m'emporti. No, noi, no, t'equivoques. Caterina, tu també anaves a la Rambla als vespres. Ara, que el teu sorell va capbussar-se amb l'am i tot i no li hem vist la ganya, Què li dius, això? Doncs per què s'hi fica? Jo m'estimo, ta germana. No sóc com altres, sents? No, però entens la llengua. I què vols dir amb això? Doncs vull dir que no t'hi mires si fas mal dient coses a una dona, que tu no et fa cap mal, que no té enveja de ningú i que d'Ullell és sa germana, i que voldria que l'home que la tria l'estimés i no fos un brètol com un altre. Què tens ara? No ho veus que plora? No és res, que no tenia dona. Que ja No. Què em passa? Poc em pensava que et anés a reprendre. Home, i deixo córrer. No, que poc m'ho pensava. I va, aneu-vos-hi a la Rambla, aneu-vos-hi, Rosa, vés-te-n'hi. Va. Estigues tranquil, home, que no he d'enfadar-me, si em faig càrrec de tot. És que un va delerat i... Sí, i ella és prou fina per anar-hi a delerat. Mira, si te l'endús, no la facis patir, I no te la miris com l'ormeig més lluent de la botiga, No. M'ensenyaràs a contemplar les dones? Aguanta aquests ulls, i aquestes galtes, i aquesta boca, i aquest coll! Calla, que encara diràs alguna bestiesa. Sí, més val que us expliqueu a soles. Doncs au, anem a la Rambla o a la Font del Pericó, aquí raja aigua ben fresca. Però no rondinis. No, si avui faré tot el que vulguis, però demà seràs meva i bugaràs de gust. Au, anem!
Ai, senyor, quin parell de criatures. És eixerit. Com tots fan el tendre. Avui tens mala lluna, Caterina. Potser no t'ha provat el vent de França. Mira, tu també saps cantar aquesta música? Que és que te l'ha ensenyat algú de casa teva o què? No sé de què me'l penses. Doncs aleshores no t'he dit res, Gracieta. És ta germana i això del casament el que et mareja. I no sé per què. Perquè tu et quedes sola i ara el cafè se't girarà més feina. Sí que em sap greu separar-me de la Rosa. Però no per la feina ni per res. És que ella, distreta i tot, doncs em feia companyia. I el pare és gran. I aquí al cafè, tot cara d'homes que t'han vist de menuda, que et coneixen. Però només és això per ells. La mossa, la noia del cafè de la Marina, que ha de somriure sempre, mal que troni i que s'ofegui de fum i de bralles. Que el cafè és el cafè, com diu el pare, i s'ha d'aguantar tot per una mica de sous que comptes a la nit. I encara, morta de son, has d'esperar els que arriben amb les primeres barques, i ara volen un got, i ara un joc de cartes. I després, a la cambra, t'hi estàs sola, sola, en el llit, tan trist, tan quiet, tan negre, amb el cor arrapat a la finestra i amb el soroll de l'aigua del mar, i sempre el mateix, i sempre les mateixes cares, sense poder arribar a sortir-ne mai, sent cosa de tots i de ningú. I els que t'espien, passavolants o mariners del poble, no saben el teu nom, no saben el cor que gastes, no saben res de tu ni els interessa. Només serveixes per això, per cobrar i abocar el deure, i per esmunyir-te d'alguns dits que salten. I si et piquen l'ullet i et gires i pregunten qui ets, doncs responen això, la mossa del cafè de la Marina, com volem-t'ho dir tot amb 3 paraules, com volem dir que ja no ets ningú, i que et migres, i que se't fon la rosella de les galtes, sense pena, ni glòria, ni alegria. Però de què et queixes? Això ens passa a totes. És el pa i la sort de ser solteres. No, noia, no pas com a mi, que vosaltres podeu sortir. I tu? Jo, noia, jo sóc d'aquest cafè i sóc d'altres coses. Sóc dels meus mals, que quan l'escorpra punxa t'hi deixa el seu senyal tota la vida. Mira, però jo ric i estic contenta. I jo no em queixo, i ho faig per ma germana. Quina culpa hi té ella del tràfic que a mi em passa? Que visqui i es casi i tingui fills la Rosa. Ella que pot i troba qui l'estima. Que jo... Dona, qui sap, el groc també s'atura. I d'un dia en ve un altre. No t'ho creguis. En fi, no sé què dir de Caterina. Doncs mira, conservar-s'hi. Adéu. Sí, perquè la mare... Aneu, home. Ei, vigileu-me els nuvis. Doncs l'ajudat és com la meva dona. Sí, però pega més fort. Això tu penses. Caterina, un vermut. Va, de seguida. Tià, tu tens el vici de llegir el diari? Home, què s'ha de fer? Si t'avorreixes... Jo mai n'he llegit cap. Que saps de lletra? Ei, tu diràs, si té un grapat de llibres. En tinc 3 i en tinc prou. Me'ls va donar un noi de Mataró fa molt de temps. Penso que va morir del vit. I tu els llegeixes? Oh, són històries d'amor. que els sents al morri. Ui, Eluard. Si sapiguessis que les lletres que llegeixes aquí, tot és mentida. A més, què se te'n dona del que passa arreu del món si són pobres pescaires? Que en trauràs res, beneit de la política? Si t'has de mullar el cul a la barcada i no sortiràs mai de la misèria? Jo, veus, en tinc prou en 3 històries del temps passat. Les penso, les repenso i en sé trossos d'acord. I de què et serveixen? Em serveixen per fer-me companyia i per imaginar-me que m'hi trobo enmig d'aquelles dames i princeses. Jo voldria 3 vespres amb la dona. Ja veuríem si somnies truites. Ets un torrat. Ui, poc que t'escolto. No sabeu res de res. Per això sou pobres. I tu què? Que t'atipes de tonyina? Jo tinc més alegria que vosaltres. Va, a més, jo ja sé el que em faig. Què hi ha el teu pare? No, què li vols? Que ens ha estafat a la vella. Era agre, aquell vermut. Ves que m'expliques.
La mare li ha comprat tota una ampolla i no valia res. Escolta, Claudi, però te l'has begut, que em fas la cara. Naturalment. Doncs així que ja t'ordines. Només vens al cafè per fer dir-ne queixes i tan fàstic et fem. Porta una prisa. Saps, noi, que et tornes massa mala bèstia i fins i tot em penso que et convé una dona? Una de les que furen, retallen i tenen punxes. Sí, com la Rufina. Però més del meu gust, de carn més fresca. Què hi dius? Jo no dic res. La desmenjada. Vols fer el favor de dur-me una altra prisa? Mira que et farà mal. Ei, rai, que apreta. Jo no sóc com tu, cul blanc, que les empaites i et troben eixerit i galta fina. Per mi, tota la raça de dones que l'aboquin al mar i que no en quedi. Avui, sabeu, he fet un bon negoci. Han vingut 3 marxants de la frontera i que en són d'animals, aquests francesos. 6 coves de barat. I el preu? A 15. A 15, mentider, I doncs què pensaves? I era un peix que podia. Fis la mare em deia, Claudi, que és consciència, que això és un peix per grumir. Per grumir. Atura't, que se l'empassaran aquests francesos i si rebenten, que bon profit els facin. Tens sort, Tinc sort, i tinc dents, i tinc paraules. Tot l'any anant a raure amb la Rufina i el Met, que et fon el bull fins que no en queda. Tu diràs si quan passa un xai no el talles i no els escures l'os als de Cervera. Per això s'ha dit que s'ha de fer beguda i se'n farà, que el rom és pels que pesquen. Sents, Caterina, el rom! Tota l'ampolla? Escolta, que el Luar porta set endarrerida. Luar, què? No et fa el rom? Si el pagues... Escolta, els has venut el peix a els francesos? T'he venut el peix. I veu i calla. Ja n'ets de mal armat. I tu, noi tendre, també. I tu, que ara no et sé la teva dona. Escolta, i parlant de tot, és de debò que files cap a Amèrica? Així s'ha dit. Palandre. Oi, Claudi, ara que mal per mal... Abans els homes hi anaven més a Amèrica. Es corria, escalava més fort. No s'espantaven de l'aigua de la mar. Ara fa migra. I tu t'has mogut mai? Jo, a Mallorca quan feia el servei. I noi, quins masos, amb els al·lots de Déu i les al·lotes. Sí, vols dir quin tip de robar fruita. Ja et coneixem l'art, Cuideu, els vasos! Calma, noi! Que el rom pateix dins de l'ampolla. Escolta, Caterina. Ja t'escolto. Com t'ha provat la sorra de Colliure? Per què m'ho dius? No et facis la garneu. Estàs begut. I tant, que ja són ximples tots els que venen a acabar amb vosaltres. Igual l'una que l'altra. Pell de dona, pitjor que pell de cap marí. Princesa! Saps què diuen els valents del poble? Doncs que la noia del cafè va anar-se'n no pas per enterrar la seva tia ni per res de diners. Quin rom més magre! Mira, Claudi, quan veus t'allargues més de la llengua i parles per parlar, Serà millor que callis. Sabeu a qui ha enterrat la Caterina? Més val que ho deixeu estar. Sí, serà millor que no t'hi fiquis. I què? El teu engegat? Si es semblava, tenia aquella boca de gatbaire. Claudi! Què hi ha? Doncs que això que fas no és d'home. Vés-te'n del cafè! Vés-te'n! Però si no s'aguanta! Massa vermut! Massa vermut! Amb compliments a tu i a ta germaneta, que jo no sóc un pop com el Rafael! Calla! Les noies del cafè de la Marina... Prou, Claudi, prou! Un altre cop, fill meu, no et fa vergonya? I vos què, Que jo ja sóc gran, que ningú s'hi fica! Veus per què hi venen al cafè les dones? Claudi! Què hi ha?
que vinguis cap a casa, que no estàs bé per caminar pel poble i se'n riuen de tu. De mi? Mireu, qui és que se'n riu de mi? Tu en tens la culpa, tu que el fas veure. Tu? No t'escoltis, que ja n'estic tip. Aneu-se'n a la cuina a gratar el coll del gat, que aquí som homes, aquí diem el que volem i fa riure que a aquesta hora ens atrapi les faldilles, que si bevem o si cantem. La mare, oi que l'heu vist bé? Que no sé quin any li pica. O què feu per ara? No em sentiu? Aneu-se'n ja! Claudi, però què anaves a fer ara? Deixa'l estar, deixa'l, no et moguis. Així davant de tots! Au, atreveix-te! Ben lluny me n'aniré. Tu, galta tendre, vindràs amb mi. I la mare que la colgui, ella i a totes les dones de la terra, que totes són igual. Tindrem beguda dins d'una barca gran. Roma tota hora, sota la vela i sota el sol. I sempre l'aigua del mar. I si topem un dia un moll ben escurat, ben ple de lladres i dones com escorpres de vermelles i punxegudes, els prendrem la galta, ens en riurem i sentirem com ploren. I després fugirem, però mar lliure, cap a un país estrany. La Caterina haurà de tornar a França i aquests homes s'hauran aquí tots ben aclofats, com sempre. Ben lluny me n'aniré. La meva mare. Sempre acaben així, aquestes coses. I tots vosaltres teniu la culpa? El que passa és que veu massa aquest xicot. Sí, i fa misèria, perquè és treballador i és dels que en guanyen. El teu marit era com ell, va, és cosa que li ve de família. Va, anem, vol dir-hi? Sí, anem. Sí, serà millor. Potser la Rufina tingui un rampell i se'ns presenti amb un arxau als dits. Ui, sí, ja és condemnada. Ves, perquè hi venen al cafè les dones. T'ha dit alguna cosa? No l'escoltis. Quan està així més val de no mirar-te'l. I és l'únic fill que tinc. Ves si fa pena. Ara anirà romancejant pel poble i fent riure els brivalls. No, ja treballa. Ja és home per la feina i per fer l'home. Ai, però aquest vici. Mira, Salvadora, més m'estimaria que no hi tornés més aquí al cafè, que si ho sap el pare... Mira, més val que no li diguis. Mira, és que com està així, no és pas que vulgui ofendre, és que no sap el que engega. I tu? Jo, com sempre. Vas patir molt. Podeu comptar-hi. Perquè jo no ho volia pas. Salvadora, jo no ho volia. Va ser el meu pare. I ella, la tia que l'aconsellava. Sabeu? Jo... La meva criatura la volia per mi, mal que tingués l'estampa d'aquell brètol, la volia per mi. I ara el pare es pensa que ja està, ja s'ha acabat tot i no se'n parla. No, sí, ja és bon home el pare, ja ens estima. Però el primer de tot són aquests vasos i aquest cafè, el cafè de la Marina i el que diran al poble. I els que venen aquí a doblegar i a renegar les cartes. El pare no s'hi fixa. Si jo em moro aquí dintre, de tristesa, si veig que la Rosa tindrà criatures batejades i jo no tindré res. De llengua en llengua aniran explicant tot el que em passa. Ai, Caterina, mira. No ploris, que el món canvia i altres s'han caigut sense vergonya, home, no pas com tu, perquè tu te l'estimaves, tu eres de bona fe. Tu te'l vas creure. Podeu comptar-hi. I ell diu que és a França? Qui sap on és? I millor de no saber-ho, perquè el pare el mataria si li olorés el pèl. Tu, Salvadora, mira'm si això no és mostra de riquesa. Tu també els tastaràs. I qui ho ha dut, pare? La vaca dels rosencs, tot peix de sopa. Les orades les veus encara piulen i són grasses, i el dèntol, oh, com badalla. I per què és tan refresc? I ara ho preguntes. És pel Tiberi, dona? És per la festa que farem al Cafè de la Marina? Demà és el casament? Ai, ves que sóc boja, que no hi havia pensat. Tots els que em mengin
Veuran si sap gastar-se'ls al livori i si el mar escup escata fresca i peix del millor peix per la menuda. Però, què feu? Que esteu galtaparades. I aquestes copes, i aquesta ampolla, i tot això! No res, els de sempre, amb el Diri i en l'Uar, que han fet beguda. I el teu noi? I el meu noi? Hi ha hagut bralles! Que no, pare, que no. Pubilla, tot aquest sofregit fa mala ganya. No puc deixar el cafè. No hi ha manera. El livori del taulell, no puc deixar-lo. I la menuda on és? És amb ell, que volten. Deu andar-la aquí mateix. Doncs crida-la. Rosa! Rosa! Ja vinc! Va, Fanya, que el pare et demana. Què voleu? Vull mirar-te una miqueta. I ara? Sí, filla, perquè avui hi ha tràfic i demà encara més. I és l'últim dia que vius al cafè. I ets la menuda. I ara que et tinc sobre el genoll, em sembla que m'estic contemplant la teva mare perquè era igual que tu. I voldria dir-te que ets un xiquet escorredissa, que ets massa criatura i jugues massa i t'ha arribat de tenir seny com ella. M'entens, Rosa? M'entens? Sí, pare. La Caterina és més quieta i entenimentada, però tu ets un franquet i demà el teu home voldrà que siguis tota per la casa i per ell. I el cafè de la Marina t'haurem perdut. Ves quines coses, pare. Per què m'haureu perdut? No he pas de morir-me. Bé, deixo córrer. La casa preta i el marit mana. I jo sóc vell i compte. Però jo no voldria que diguessin que tot allò que surt de casa meva no fos el bo i millor. Jo no voldria, en cap moment, que la noia del Livori no fos com ha de ser. Però què teniu, pare? Què vol dir tot això? Vull que t'assemblis ben bé al cor i al pensament a l'altre, la que et va dur al món. La Salvadora la coneixia bé prou. I era tan tendra. I de tants miraments. I tant, si ho era. Però no vull llevar-vos d'alegria. No. I a tu tampoc. Déu meu, que plores? No és res, pare, que no és res. Però si ta germana no ens deixarà del tot. I tu un dia també et casaràs com ella. Oi, Salvadora? És que em faig gran o vell, sabeu. I aquesta casa, i aquest cafè, i el mar, i tanta feina. Però no. No és hora de les cares llargues. No vull llevar-vos l'alegria.
que vas massa feixuga. Mireu com si desfà l'arròs. No hi planyis res, Rufina. Vinga, cavall en sol. Sí, cavall en sol. Amunt! Com si recalca. Ai, no m'estranyis tant, home. Sí, ja ho sé que això no és la moda, jo sóc dels antics. Quin morenell més gras. Es veu que pesa. Ja té els seus anys, ja ha calat de vegades. Ai, prou, Rufí, no voltis tant, que em marejo. Sí, t'han fet mal les potes de llagosta. Doncs jo vos dic que és una gaia festa. Usplau, Messi Bernat. Repell per hora. I us abuseu, i la marxanta. Clarin pa fort. Valents aquests pescaires. Monsieur Bernat, sabeu, això va dies, Sempre que sóc estat entre vosaltres no us he vist pas mai en una hora dolenta, Si vinguéssiu l'hivern a la barcada, sabríeu que és patir, suar i mullar-se, I tot plegat per res, Havia oït a dir que no us hi atabaleu. Jo no pas gaire. A mi em plau molt més la pesca de la canya. No m'hi canso pas, fillets. I si em pesco algun, sóc feliç. Això es pesca per la mandra. Però què dieu, Messi Bernat? Caterina! Una altra prisa! La Caterina és una flor de maca. Sí, Messi Bernat, que esteu de broma. Aquest francès sembla una mica ximple. Deixa estar. Negocis del Libori. Si l'ha convidat és per coses d'ell. Ja és hora. Sí, pare, jo em trauré la mantellina i agafarem la maleta. Que el taxi ens espera, sabeu? Quin pont de gent! Fan una parella de les més vistoses. Té l'amor! I tu, Rafael, no t'entretinguis. No, home, no! I els deixeu sols! Jo, rai, ja hi ha el vicari que els ha grumit amb sal i aigua beneiga! Què fas parat? Va, ballem. Apa, noi! Messi Bernat? Si vol la Caterina... Voleu dir que jo no en sé gaire, Has vist el morrí? Aquest barat té el bull a la misèria. Tots els francesos són així, Quins homes! Venen vells i s'arrapen a les guiules com joves de 20 anys tots els francesos. Allà, l'amor, quan jo hi estava, demaneu! Doncs jo em penso que aquest francès que diu que pesca amb canya, ja té la boca a goita el Libori. Veuràs, són coses d'ells. Què t'emboliques, tu? Ja parles mal de mi? Mira, goita, Rufina, quin got més buit! Libori! Què? El meu home, que s'ofega de set! Però no n'hi donis, Però deixa'l veure, dona! Sí, no vindrà pas d'aquesta. Doncs jo vos dic que té un vell cos, la Caterina. Mai acompanyat-se de ple. És la fita! És el dinar, Monsieur Bernat. No m'ho cregui pas? Soc begut enllà de 4 berres? El marxant ha de fer patxoca? Mai me soc empitofat, mai. Ja torna el Nubi! Mireu, sembla que està vermella! Sí, noi, no me les venis, que falten 2 hores de viatge! Dormiran a Girona. Això s'ho pensen? Jo poc que vaig dormir quan vaig casar-me! Sempre seràs un cap de trons, Libori. És la vida, dona, són joves! Que no estàs contenta? Jo, molt. Doncs jo no tant. Bé, res de llàgrimes! Ai, com que no saps el que és casar una filla! Oh, esclar, com que ella no ha tingut mainatges. Sí, i que ha estat per culpa d'ella, que jo... Bé, deixa'l explicar! Vinga, basta, els nois un moment, que es despedeixen! Mira, gendre, que te l'emportes i te la dono i és de palangre, sents? Vull dir que és fina. No us sabrà greu haver-la donada. Oi, noia? Ets aixorit, au, estimeu-vos!
Adéu, pare. Adéu, filla. I a la nit, abriga't, que fa fresca. Bufa un gregalet. Adéu i diverteix-te molt. Sí, Caterina. Quin plat avui, no és pas com anar a Figueres. Home, es tornarà vermella, Uns bons casats. Gràcies, Salvadora. Sí, imagina't, I tu, vigila-ho! El Rufí el primer mes ja m'enganyava! No se lligava en curta! I tant, Rufina! I mireu que ja estic curat d'espants, amb tot això. No hi hagi franquesa, oi, Rafael? Oi que sí, mira que d'aquí morado, bueno! Va, noia, que es fa tard, va dir. Ja veus? Ja surt l'home! Ja comença a manar! Deixeu-me fer! Adéu-siau! Sí. És la vida, Monsieur Bernat. La vida, sabeu, tu les puges, et costen treballar i arriba l'hora que un mal armat et veu l'ardor i s'hi fica. Et forada l'ormet i et fuig l'anxova. És la vida, sabeu? Bé, home, no t'hi entristeixis, No us hi feu la sang dolenta. Però això són dones. Però reprèn. I satisfàcies, pare. Són sentiments. Adéu-siau, Libori. Adéu-siau, nena. Gràcies, Sí, junta, la mare fa 3 hores que s'espera. Va, aprofita tots. Tu, noia! Potser que fem un pensament, Mira, quan vulguis. En Claudi deu haver arribat. Potser que anem plegats. Doncs au, buideu-me la botiga. I què, Salvadora? Què, el repòs? Ai, noi, tot cosa de primera. I jo i tu? Mirarem si els altres surten. Va, doncs. Ai. Per molts anys, Libori. I moltes gràcies. Adéu-siau. S'han atipat com mules marcelleses i ara nosaltres recollim el vi. Com el llapí s'esmuny la convidada. Resta, però, el millor. Resta la Caterina. Ai, Messi Bernat. Pas és dia de feina ni de modista. Cal reposar-se. Estareu l'assa de feina. Sí, compti. Per tots nosaltres s'ha acabat la festa. I ara tornem-hi. Sí, és allò, la vida. Domàs que partiu. Vaja, a reveure. I aprofitem aquest moment de calma i parlem una mica del negoci. Si vos he de ser franc, Monsieur Libori, us diré que l'afer no du pressa. Som vingut perquè m'aplau la festa i em feia molt plaer la convidada. Però volgueu que deixéssim la garnatxa i parléssim un poc de Caterina. Messi Bernat, què hi pinta aquí la noia? Jo som estat un ànima seriès des que la difunta fou enterrada. Vos ho juro pel bon Déu, tot un ànima seriès som estat jo. Pa, caçador de filles. A Banyuls us diran si hi ha un home més delicat en tot. No, ja hi compto. Més som solets, sabeu? I enllà el mariage. Amb una d'allà baix no em fa mengera. Soc conegut i penso que sent de fora, per lo vostre país trobaria una dama per a mi. Pa malaltís, pa vell encara, puc complaure a la Garcia. I s'han posat els ulls amb la minyona del cafè, amb la vostra Caterina. Ja sou uns llargs en el meu mas i els meus afers grimpen pa mal. Messi Bernat, la noia és delicada i tènera. Soc pas un jueu? Soc pas garrepa? No seria mal profit per vos que vos devingui gendre. És que així de sobte un no hi comptava. Gent d'afers som nosaltres. Veu polida. Dit i pastat, com l'egató. Ui, les dones no són ben bé com un quintà d'anxoves, ni són ben bé com el raïm. No. Se'n parla, i si a ella li ve bé, per mi no em desagrada. No us desplau pa, Monsieur Bernat, per gendre? No em desprau pas, no. Tot el contrari. Doncs li passeu el mot a la minyona i pa plus per avui. Demà em respongui. I ara, per mon repòs, me'n vaig a la fonda.
I mentrestant, rumieu si us convé. És que em sembla que no pot ser, veureu. Em sembla que esteu fent broma. Els banyolencs som gota trofaires i quan parlem no fem de la blaga. Bé, Monsieur Bernat. Monsieur Liborí, no m'engarleu ni un mot en els pescaires d'això que som parlat. Ni una paraula. Fins ara el tens aquí? Tots els francesos els agrada xerrar i matar l'estona. Que no sortiu a pescar. Sembla que no. Ai, amandra! Has quedat com un rei, Fills meus, quina olla, Era peix bo! Comprat els de la vaca! I què, el francès? Ja s'ha tipat? Com reia! Escolta, se t'estava menjant la Caterina. I tant, i tant. Escolta, que hi ha garnatxa a bord. Heu de callar. Però què passa? Si em guardeu el secret. Sí, home. Oye, És una sort de les més fines, sabeu? És una sort de les més fines. sí? Sí, sí, que ja està fet. Sardina al cova, fet i pastat. O què? Que anem per l'altre. Monsieur Bernat es casa amb la pobilla. La Caterina. Sí, la Caterina. La Caterina. I la noia? La Caterina què? Oh, la noia. Però si està boja, diu que l'estima i només pensa en el francès. Bona parella. Va. Home, veuràs que ell és un dèntol una mica picat, no és pas els més tendres, Però tu no saps els sous que té i els masos que té i l'estima de negocis que té Monsieur Bernat. Bé, això es compta. Oh, la vestirà com una senyorassa, I vols dir que Banyuls ha de provar-li? Són aires escalfats, Va, com un sucre, amb riquesa, tot prova. I a més, ell és un sant home, tocat i delicat. Ui, si ho sabéssiu! Escolta, i està enterat? De què? Home, de l'altre. Home, amb això no s'hi fixen els francesos. No són gent tan mirada com nosaltres. Què se n'ha de dir de la xicota? I ell poc que sap i poc que s'imagina tot això. No, jo només t'ho preguntava com que t'ho veu tan fer. Si vull els caso demà mateix. Doncs, nois, l'enhorabona. Doncs jo ara vaig a parlar amb el secretari. Vosaltres, muts, s'entén? Si vingués la noia, no n'hi diguéssiu per res. I tu vol dir, vigila'm el cafè i serveix tu mateix, si és que en demanen. Et conec el taulell. Doncs au, ja torno. I tu, ni una paraula sents, que si vingués la Rufina, ho escamparia per tot arreu. Refia-te'n. Ho veieu net, tot això. Ni poc ni gaire. De vegades són coses dels francesos, Potser li ha donat l'embrús a la Caterina. Ells parlen de Bonheur i quan el troben, passen per tot. Quins homes, els francesos. Però si no s'havia sentit dir res. Si es deia que la noia va anar-se'n a Cotlliure, Déu sap per què. Es deia que... I ara ve un rap i se l'empassa viva. Però què és mec, el Bernat pescaire aquest? No ha olorat res, Els banyolens no en sumen res de res. Tenen el nas tapat com les moixoles. Per això són de Banyuls. Oli, garnatxa. Molt comprar i vendre. Però són d'ús de clepsa. I si topen, fan veure que no topen. Per mi tot són comèdies del Libori. Peix menja peix, I en compten tants misteris. Que és fora el pare? Ha anat el secretari. Que passa res de mal? Oh, tu deus saber-ho. No ho entenc. Ui, que ets bona comedianta. Aquell francès no et treia els ulls a sobre. Oh, Monsieur Bernat. I que és feixuc, quin home. Mira, si no fos perquè compra i perquè paga i perquè el pare no té un no, em fa fàstic, Monsieur Bernat. Ai. Si tots els francesos són tan aigualits i tan poqueta traça, per mi, que es morin, I que es quedin allà dalt. Fas el paper ben fet. I pinta sola. Què vols dir? Que ja ho sabem. Què passa? Ja ho hem enraonat amb el teu pare. A veure, perquè hi he ballat un ball, jo no podia desairar els convidats. Ui, que... No et moguis. Mira,
A mi deixeu-me estar. Què voleu, les cartes o què voleu? Jo vull una altra prisa. I diuen que ve de Barcelona i que canta Portbou. Què dius? Però no ho cregui. Això són gent que ve amb les curades. Ok. Ui, bona. Aquest és el cafè? Sí, senyoreta, aquest és el cafè. Què volen prendre? Jo prendré calissall. Vull coses dolces. És per la veu. La senyoreta canta. I vosaltres també sou fills del poble? Fills i veïns i tot el que es presenta. I aquí pesca tothom? Si es pot, es pesca. Els senyors deuen ser de Barcelona. Poc que coneixen el país. M'agradaria sortir a pescar. Una nit. Ui, feina per pobres. S'embrutiria tota la senyora. Mal negoci. Sí, això és per homes que en saben i no els ve de rem ni de mullena. Mal negoci. Oh, i tant. La pesca. Mal negoci. Què? Que no s'hi maten gaire. Sempre us esteu aquí al cafè? Va, dies, quan bufa el nord, no és pas de sucre a l'aigua. Què vol dir el nord? Vol dir la tramuntanada. La tramuntana. Aquell vent que us ho tira tot per terra. I no hi ha desgràcia. De vegades. Ai, no sé. M'hi moriria en aquest poble. El trobo trist. És trist pels que treballen i no allarguen un sou ni res d'armilla. Divertiment n'hi ha poc. I la senyora és artista. I és ben maca. Oi, que són galants els pescadors. Ui, sí, compti. Com que li ha tocat d'embarcar una dona, que és més aixarraïda que una cau. Totes venen igual. Ui, que són graciosos. No entenc què volen dir, però em fan gràcia. I van cap a Portbou? Sí, de seguida. Allà hi ha més esplai i més grandesa. Aquí també fa un any hi va venir-hi una artista. Ben bé que t'agradava. I va ballar al cafè, que no te'n recordes? Quan ne deien d'allò? Deien la rumba! I van remugar totes les dones. Era un ball salat i anava fresca. Ei, i quin davant més gras que ballar. Puig, que no volia res. I tu què saps? No heu vist ni saps res de la vida. Si va ser una enganyifa del Libori, si era del Garrigal aquella dona, i va venir embarcada de Figueres. Què és l'aixorit? Va, a tu van explicar-t'ho. Va. Quin pescador més ben plantat. A veure si farem tard a Portbou. Tu, Caterina, qui són aquest parell? De Barcelona. Ella és artista i van a Portbou. I l'home? Vés a saber, un que l'acompanya. Com, no has vingut a casament? Mira la feina, o més ben dit que no estava per romanços ni casaments. Va, porta una prisa. També sou pescador? Quina pregunta. I vos què sou? I de què feu la cara? Jove! Deixa-la estar. El trobo molt simpàtic. La senyora és artista. I canta i balla. Quan jo feia el servei a Barcelona, vora el moll i a la cua de les Rambles, n'havia vist de dones com aquestes. Sí, n'havia vist. Totes diuen que aquí i que allà, i que també són artistes. I ara ve a presumir-se entre els pescaires. I diu que va a Portbou i que la lloguen. Noi, ets molt estirat. Jo et dic que el deixis. I que em deixi, què? Si no en conec pas d'altres. Tu! Quants taulons has portat damunt l'esquena? O quantes lletres has escrit? Anem-se'n. Escolta, pescador. Si et digués que em fas peça i que m'agrades? Que t'agrado? Per què? Faries feina? No et vindria de gust a la congesta ballar un ball repicat? I ets ben torrada. Si m'ho digués a mi! Què volies? Deixa-hi fora! És de quin pa fa rosegons el ximple. Anem-se'n i no diguis bogeries, que som en un cafè i no et coneixen.
Farem tard a Portbou. És un artista. Ella sempre les fan, aquestes coses. Respon-me. Que et respongui? Si et vol riure d'un pobre, tan pelat com tu mateixa, però que els guanya a rèmpies derrapades, que els guanya de debò. No com la pinta que portes al costat, que se te'ls menja amb el mocadoret i la corbata i fent el mec i l'encongit d'esquena. Si et vol riure de mi, no t'entretinguis, que jo sóc ben esquilat i que me'l jugo. Per això, cap a Portbou, que es fa de nit i el teu galant t'espera. No, si és que jo no vull embolicar-me. Fugiu, no veieu que està de broma. N'hi ha prou per això? Oh, n'hi ha prou, i gràcies. Anem, que sempre tens de comprometre. Quan hi ha d'aquí a Portbou? Remant 3 hores. Doncs... t'espero a la nit. Pescant amb canya. Ballarem un ball, un sol. Vinga, no et cansis. Em fas caure la cara de vergonya. Què vols que et digui? El trobo molt simpàtic. Adéu, pixapins. Mira, penso que tractes malament les dones. Sí, i venia per tu. Si totes valoren. Aquesta gent es creuen que es poden riure d'uns pescadors i són uns morts de gana. Si mengen un tall calent cada 6 dies. Diable, perquè ve de Barcelona, vosaltres ja penseu que són artistes. Veuràs com no els voldran fiar a la fonda. Ui, a Portbou. Home, potser coneix negociants. Que sí, que els negociants tots s'ho en passen. Mira, sort que de gent així no se'n presenta sinó de tant en tant. Que amb el teu geni, al cafè no hi vindria ningú, La Caterina. Segueix amb les petjades del teu pare. Si jo tingués establiment, et juro que una donota així no la hi voldria. Sí, ara, mira ara. Ells fan el seu negoci, clar. Encara els preguntarem qui va casar-los o si porten l'agulla a la butxaca. Doncs a mi m'ha semblat molt eixorida. Coses pitjors pugem dalt de la barca. Tia? Els pugem i no pas sempre, I que molts dies tu te'n mors de ganes. Ben bé que t'ha agradat el que ella et deia. Vols no parlar-ne més? Que ja en sou verges. La setmana que ve en vindran uns altres. S'asseuran aquí i et pagaran la copa. Iran cap a Llançà, cap a Figueres, cap a Portbou. Es miraran al poble i diran que és trist, que és lleig, que no els agrada. Però si em troben a mi coent de llengua, els cantaré el mateix, que no es pensin que els pescadors són un bestiar acabada. Ningú hi ha perdut res aquí, oi, Caterina? Oi que es fa tard i heu de parar la barca? I tu no surts. Aquesta nit no surto. Anem, minyons! Sou un bon xic en dulç, I ves qui parla. En fi, anem, perquè és estrany que no vingui la Rufina. Potser també s'ha enamorat i el cerca amb una espelma al nas. Doncs mira, no me'n refio. Mira, Caterina, aquí tens el pare. Encén. Diu que han vingut 2 còmics I van a Portbou. i ja han pagat el gasto. Esclar que sí. Doncs jo he vist el secretari. A veure, però escolteu, que passa res de mal. No passa res i passa molt. Ovilla, hem de parlar tu i jo. Com vulgueu. Què et sembla, el banyolenc? A mi? Què em sembla? Sí, Monsieur Bernat. Doncs, què us diré? Un sant home. I res més? I una mica ple de ventre. I res més? I un bon xic inflat d'esquena. I res més? I ensúpic com una salpa. I res més? Què voleu que us digui? Que no m'interessa el banyolenc i tampoc m'hi he fixat massa. Doncs, noia, jo et demano que t'hi fixis. Per què? Que et fixis en els sous que guanyen, els masos que té i l'estira de negocis. Mira, hi ha gent rica al món, i si un ha de veure i sospesar tot el diner dels altres, doncs... Es veu que no m'explico, Caterina. Es veu que no. Tu creus en el teu pare? Creus que et vull bé? Ai, Déu meu, quines preguntes?
Però tu no te n'has adonat d'alguna cosa? Tu no has comprès que el banyolenc... Menjava i apretava de vi. Tots els francesos són gent de vida i bon ullal. Però no has vist que el banyolenc es mig fonia quan ha ballat amb tu? Oh, és de la broma, eh? Oh, i Déu-n'hi-do, és cert que apreta. Oh, ja ho he vist, ja, però jo feia els ulls grossos i ell no apretava fi de mal. A França ballen així. Però, pobret, ai, patia. Bé, a veure, què vol dir el banyolenc i tants misteris? Vol dir que el banyolenc pensa casar-se, que l'ha picat l'amor i que t'estima. Vol dir que tu seràs la seva dona i ja no patiràs. De cap manera, que encara no sóc tan desgraciada. Amb aquell rap voleu que me l'esegui? Amb un carbassó que du, bigot i barba? Home, pare, per Déu, que encara no sóc boja. Bé. No corris, Caterina. El que t'he dit és cosa per pensar-s'hi bé. Pensar-s'hi és de beneig. Jo compto que una sort com aquesta ha d'atrapar-se mal, es cremin els dits i ben de pressa i no deixar-ho refredar. Però no és broma, això que esteu dient. Oh, jo m'ho pensava, però es veu que va de debò. Diu que t'estima i jo li he dit que ni pintat per gendre. Així? Us heu compromès? Sí, m'he compromès, li he dat paraula, sents? M'he compromès perquè em pensava que quan t'ho diria et posaries a saltar i a ballar de tan contenta, perquè hi ha diner llarg, Caterina, i a més, ell és un sant home pel compliment i el tracte. Però no compreneu que a mi m'esvera pensar que un home així besi la boca. Qui vols que te la besi, Caterina? No fem el mec i remenem les cartes. Escapcem i què surt? No surt la groga, ni l'as ni el rei. Surt el 3 de bastos, que ja el pots llançar al foc. Guaita en pubilla. Aquí en el poble colliràs gran cosa darrere del taulell? Quin d'aquests homes que avui ha ballat amb tu i dels que et fan peça vindrà a casar-se amb tu i a festejar-te després del que ha passat i del que es compta? Ai, pare, per Déu! No ens enganyem, pubilla. Tu saps que jo m'he rosegat les ungles i m'hi hem passat el fel. No vaig llançar-te de casa meva. Ni un os, ni una costella no et vaig trencar perquè sóc el teu pare i em va ajupir-me la desgràcia i el cafè és el cafè. Però has anat a coll lliure. Hem mort el rastre, però aquí no baden. Aquí s'explica tot. I tu mateixa. Jo ja sóc vell. I vindrà el dia que tindràs que recollir i passar comptes i en el tupí et trobaràs amb 4 espines i un gat renegant sota la porta i res més, sents? Res més! Que aquí som pescaires i pobres escurats. Doncs ara pensa que arriba el banyolenc i diu: entesos, arrastro d'as i va per mi el pollastre i el banyolenc et té com una reina, que allà dalt no en saben res, i les madames et foten un cop de cap sortint de missa i esquena de llapí i gigot amb salsa. Però és que compreneu, pare, és que no sé com dir-vos, que aquest home em fa fàstic! I l'altre no te'n feia de fàstic? Ui, la tendra. Però si això dels homes tot és a besar-s'hi. Un pic casada, ja veuràs com tot rutlla. El banyolenc no és pas de llarga vista. I tu, per Déu, tampoc ets guerxa. Ell no serà dels més pesats. Té molta feina i surt molt amb les mules de viatge. Ell vol repòs i compliment. Mira, són coses que jo no sé. M'ho heu dit tan de sobtada? Caterina, no és pas un sacrifici el que et demano. Creu-me que és una sort que ja no em queden. Creu-me. Aprofita el tall, que ve Quaresma. Doncs deixeu-me acostumar, que jo me'l miri com a promesa. No. Més val de pressa, que demà vol saber què li contestes. Sí? Doncs allò que vos vulgueu, no? Veus, ja m'agrada. Clar, la noia del cafè de la Marina ben mirat ha de fer sempre el que vol el pare. No li ha donat paraula? Doncs entesos, seré del banyolenc. A mi tant se me'n dona. Bé, Caterina, comprendràs que jo t'estimo i que no duc pas a degollar-te. No, si ara ho veig. Jo somiava. Sí, pare, sí. És una sort. Escolta, Caterineta, que té diner llarg el banyolenc. I el pare, quan sigui vell i plegui la botiga, veus, quan aquest cafè sigui d'un altre, vindrà a veure els garçons i les filletes que el banyolenc és un francès de vida i allà dalt em diran Monsieur Libori i menjarem una olla de llobarro amb l'absenta que tiren aquells lladres i qui dona tan bon gust, Caterineta. Sí, pare, sí. Bé,
Doncs no. Recollim els vasos i passem comptes. Què deu fer la Rosa? Aneu a saber, no deuen patir gaire. Ei, que em deixaria una mica d'oli. Volem anar a torrar. Que n'heu dut molta? Fins a 4 quintes. Caça. Peta. Que en tindràs prou? Massa. Va, no li planyis. I els altres? Que han anat a Cala Prona. Poc canvi res. No, és l'any de la misèria. No es veu un peix en mar. Ja podeu dir, si no fos que el Libori quan les casa, quan no pas de senyors, vindrien magres. A on torreu? El moll, que el vent no hi toca. Ja sentireu els cants, que hi ha garnatxa. Bona nit i conservar-s'hi. Jo me'n vaig a dalt. Fa mandra. Ai, quin badall. Arriba Garriguella, que és terra de badalls. Au, Caterina. Tanca les portes, renta el vidre i a dormir. No t'hi cansis i no te'n posis trista. Home, pensa que és una sort. Bona nit, pare. Bona nit, filla. M'has espantat? Estava sola? Sí, i que anava a tancar. I on tens el pare? És a dalt a dormir. Fa una nit fresca i el cafeter té son. I on són els altres? Dintre la pell. Caterina, que no et sabrà greu que segui? Mira, doncs no ho sé, no em fa cap gràcia. Sol amb tu i de nits. Doncs t'equivoques. No et diré que si em trobo alguna garça, saps, sigui qui sigui, no m'hi aventuri. Però amb tu no, que em fas massa respecte. Ah, sí? Doncs ahir a la tarda es veu que no te'n feia, que me'n vas dir. Jo anava a gras de prises ahir tarda. Sí, sí. I la comedianta? No has anat a Portbou? No siguis bèstia, jo Portbou... Va, què vols prendre? Res que cremi. Porta'm el pot d'anxoves. Cap gota? Aigua del canti i prou. Doncs la Rufina ja ho ha escampat per tot arreu. Què passa? Que la Rufina ja ha sucat Tiberi amb tu i el Banyolenc. Diuen que et cases. Sí, dona, sí, no et facis la distreta. Mira, doncs suposa que és veritat que em caso. El pare ho vol així. I tu? Jo no com tu. Jo faig el que em manen i endavant. Ja ets viva. El Banyolenc, negocis de garnatxa i amunt i avall. Sí, llogueu cadires i arran l'entrada que és grassa a la comèdia. Monsieur Bernat s'endú la Caterina cap a Banyuls, que és un país de banyes. I a tu et sabrà molt greu? Jo, que voldria. Que voldries anorrar-li l'estampa en aquell brètol. Me'n recordo del ball que vas ballar i dels ulls que hi posava. Deixo córrer. Ja tens raó, que ja teniu pell les dones, després dels plors, després de tot l'escàndol. El mascle fuig, la guiu es queda sola, veu nens de Banyuls que compra i paga. Sola del damunt i engega la tenora que no ha estat res. Ja teniu pell les dones. I tu què saps? Perdona, Caterina. Ben mirat tens raó. Aquest negoci no hi balla el meu artó ni els meus palangres. Aquí no hi pinto res i tu ets ben senyora de tirar per la ruta que et convingui. Per l'única que puc. Sí, em faig càrrec. Però ets malaguanyada, Caterina. Ara que jo et diré, totes les dones, si fa o no fa... Si fa o no fa... Suposa't que és un mega estovat qui s'hi embolica. Mira, i tu què? Quan t'embarques cap a Amèrica? Mira, quan els rogers s'afaitin el bigoti. Te
n'has de dir? Qui sap? Però no et pensis, sí que m'embarcaré. Això és tan negre, tan suat i tan farcit de rates. És bona aquesta anxova. El que és la gana no l'has perdut del tot, no? Fem per la vida. Qui són aquests? Són l'Antonet i els altres, bastant contents. 6 coves de sardina, cap a 4 quintals. Es veu que tornen. Doncs sí, jo, aquell... Mira, més val que ho deixis estar, Ja veig que tens sort. I tu tens ganes de que em posi furiosa. Caterina. Sí, home, sí. Quan és aquesta anxova? Tu mateix. Va bé. Molt ben pagada. I ara, els trencacolls, a casa meva. Els roncs de la mare, els gats que ploren i embarques la lluna i les estrelles. I pensar que hi ha una dona que et somia i que t'està esperant. De mi? Una dona? T'esperen a Portbou. No siguis bèstia. No està bé que les senti certes coses. Per mi? No, dona, el que és per mi no t'hi estiguis. Si ho sé millor que tu. Veus com pugen? Però, dona, si em parla tot el poble, que potser et pensaves que no tinc orelles. Si no parlem d'això, la rectora, de què vols que parlem? Guaita Rufina, del que aquí està passant, tu en tens la culpa. Jo? Ves quin mal et feia, ma germana. A mi? Cap. A tu cap, a tu cap. Doncs aleshores... Però si ja no he dit ni mitja paraula! Però si no cantes res més de sac que lleves. Ai, Rufina, Rufina. Ja ets ben fresca, ja. Però hi ha coses en el món que no s'amaguen, que respiren sempre. Per les males ànimes, al capdavall. Hi ha algú que pot provar-ho? Se sap el que la Caterina va fer col lliure, nena, se sap. I què t'importa? A mi, res. Que potser és filla teva o algú de casa teu. Ai, no! Ni ganes! M'agradaria saber, tant que crides, què hauries fet tu en el seu cas? I encara més a saber si no has amagat el dèntol al nas d'algun porot. Veus quina mossa? És que no penses que és germana meva, la Caterina? I és tan batejada com tu i com jo. La no s'encerrona un sant home, comprens? No se l'enganya. Qui l'enganya? A tu pare! Mentidera! La Caterina ha replegat desgràcia, però és com totes. O bé com totes. No compareu. Ai, mira-te-la, que és que potser tu ets més fina. Vull dir que el que li passa a la Caterina és culpa seva i és ella qui s'ho ha cercat. Me'n guardaria jo i altres. I ai, correu-hi. Ai, criatura. La culpa és del teu pare. Prou, Rufina! Si no callaré, no. I tu, Salvadora, tu la mare pedaç i les 7 ciències, si tant se te'n fot el banyolenc. Però ara suposa't que és fill teu qui la tria. Amb un fill teu també hi faries bresques? I per què no? No crec. Ai, doncs mira, jo et prometo que si em diés el noi que vol casar-se i em preguntés quina és de tot el poble la mossa que us fa més il·lusió per casa, no trigaria gota a contestar-li la Caterina del cafè. I encara si ella em digués per què la Caterina, doncs ja tindria ajustada la resposta i diria al meu fill perquè treballa, perquè té el cor i la gràcia per la feina, perquè té gust i té punt i té més tendresa que les que van fent alls i fent bocades. I encara més, saps?
encara hi ha una cosa que fa que preferís la Caterina. I és la seva desgràcia. I és la pena que ella ha passat, comprens? Ai, Salvadora, tothom en passa en aquest món de penes. Sí, però ella també ha après a resignar-se. Ella no fa com altres, sents, Gracieta? Ella ha callat i ha somrigut per fora i s'ha ajupit a contracor pel pare i pel cafè i per tu. I ella no crida. Però què et creus? Que el banyolent li fa cap gràcia. Ui, que pot esperar millor sort. Ai, noia, tu et creus que amb diner i anxova fresca i els roncs del teu Rufí ja tot s'acaba. Perquè una sigui pobra no és mesella i també viu d'il·lusions que es pinten en el coixí de llit de la misèria i en aquestes finestres sense vidre sempre encarades al gemec de l'aigua. La Caterina és dona de carn i ossos i té els seus sentiments, però els escanya i es sacrifica pels altres i escolta les veus del pare que no comprèn les penes que ella té. I tu, Rufina, que li has anat posant la mala fama, no li pots descordar les espardenyes. Ui, quins ciris trencats. I tu, Salvador, amb tant d'acord, ja em diràs que t'aprofita. Per això a casa teua heu vingut pobres. I el teu fill, un begut, per massa fluixa. Ai, guaita-la, com que el teu Rufí és un pom de flors. Espera't! El meu Rufí, primer de tot, no em falta. I després em creu. Diu que la creu. Sí, cony! Si no li fas que agafi un rem o foti alguna cosa. És delicat el meu Rufí. Què crides? Sabeu que el banyolany és a la fonda? Ja ha arribat. Ja porta l'anell. Heu vist la xafardera? No el porta l'anell. No el porta, n'estic segura. Poc s'ho pensa el Libori. Però filla, de què et vull? Què n'escures o què en menges? No veus que aquesta també li és família? Què? Com t'ha provat aquest viatge? M'ha provat bé, gràcies. I el teu marit regant amb la fitora i l'am? O és dels que ronquen com jo mateix? Què et sembla? Has fet negoci i t'ha tocat la sort de la Rufina? Té mal geni. Sí, d'això parlàvem. Tots els marits solen tenir mal geni. Però en el primer mes tots són flors i violes. Ai, tu, Rufina, que tot eren escates de palangre i peix del més salat. Després els collen. Després veuràs que això del matrimoni és com calar l'artó i llevar-ne caues, que és un peix sense gust i fort d'espera. Per això no vaig voler embarcar-me jo. Ui, els casaments. Foig! Si cap dona t'hauria dit que sí. Cap dona... Tu mateixa, Bon dia, tot el personal. Bon dia, Caterina. Què? Ja has arribat? Com t'ho prepares? Diuen que el teu promès és a la fonda. El meu promès? Sí, dona, no et facis la distreta, veu que ho saps prou. Oh, i diu que val moneda, L'anell, dona, l'anell que et porta. Ui, serà molt aviat, ell no t'espera. Ai, trobo que n'estàs molt enterada. Ai, però tu t'ho mereixes tot, Jo l'altra vespre ho deia parlant amb la Balarda. És que mira que ha fet sort la Caterina, Però cap noia s'ho mereix tant com ella. És la més reposada, la més bona, la més treballadora... Què t'agafa ara? Ai, com que la Rufina és un tros de sucre, que a tu et du voluntat. Oh, i ell és un home que pels seus anys conserva bona planta, Ja és per fer perdre el seny. Mira, doncs jo no li trobo. A mi no m'ha fet perdre ni un punt de mitja ni em farà perdre res. Va, dona, no planyis, que altres al teu lloc. Mira, guaita, Rufina, al dematí ja m'he rentat la cara, I amb sabó i tot. Amb sabó i tot? Què et sembla? Diria que t'han dit alguna cosa. Ai, mira, no hi entenc res, jo. No, doncs vés a casa el mestre, que de raspall ja en tenim un, per la roba, i no necessitem la teva llengua. Mira, després compta que li tinc manies. Quan dic tot el que li dic, li parlo amb el cor i ell em contesta. Et contesto el que vull. Ja has vist com salen? És de debò que és a la fonda el nuvi? Això diuen. Vindrà per veure el pare. I per veure't a tu. Mira, per mi que vingui. Rosa,
Què vols? La mare et demanava. Ja vinc. La mare no es pot moure i la feina per fer. Ah, ja surt l'home als 15 dies de casats. I què crides? Sí, Rafael, té raó, ni una miqueta per respirar. Home, per fer-nos companyia. Companyia al cafè si ens sobra massa. Per qui ho dius? Per tothom. Mira, noi, calma't una mica. Sí, cunyat, sí, que jo no sé què t'emboliques, Doncs ja t'ho diré ben clar. La meva dona s'ha casat amb un pobre que treballa i la mare és al llit i ens bull la feina. I tant cafè i tant repicar l'estona no li és de profit. Perquè la Rosa és meva i no és de vosaltres i és l'home qui té que seguir. Tu, Caterina, tu tens millor sort. Tu et cases amb un príncep, amb un catarinès i en pot perdre i podràs gastar en piades i passejar i guardir la mandra, sí. Aquesta no. Som pescadors en tema i no som banyolencs. Ui, no li planyis. Sí, Rafael, és que exageres una mica. I què sabeu vos? Mira, que m'has volgut ofendre? Mira que cadascú s'estigui a casa seva i la Rosa aquí dins no hi guanya, no hi guanya res. Mira, noi, no m'atabalis, que et creus que sóc un gos? Mira, Rosa, ets massa criatura per comprendre això que et dic. Ets massa ben pensada i s'ha de tenir una ombra de malícia. El cafè, ben entès, és casa teva. No, era casa teva, suposem-ho. Però tu, Rosa, no hi tens res a veure amb el que hi ha al cafè i amb el que es compta per tot arreu. Que va per mi? Bé us sembla. Cunyada, jo no tinc culpa si tu i ella vau venir al món per la mateixa porta. Però tindria culpa que sent meva, com ara ho és, jo consentís que anés de bracet amb una dona que fa parlar a tothom. Però és possible. Jo sóc franc. Jo no sóc com altres que davant teu et fan la sucabulla i t'estiren la pell pel teu darrere. I mira, i no em facis parlar més. I tu passa o tira al meu davant. Fes tu com vulguis. I si no, que t'ho conti la Rufina. Jo, però si ja no he dit res. Au, canta-li a la cara. Vinga, va, passa. Que dic que passi. A tant has arribat. És que és tot el poble que me'l parla de mi. I ets tu, Rufina, però quin mal t'he fet? Et juro, noia, que el que ha dit en Rafael eren calúmnies, A mi no m'hi emboliquin. Tu, Rufí, contesta-li. Però què voleu entre tots? Què voleu? Que no m'hi casi? Que el banyolenc se'n torni a casa seva? Què voleu més? Que fugi? Que passi per la mala dona que tothom hi té dret? És això el que voleu? Voleu que el pare es quedi sol i que aquestes portes es consumeixin de tristor? I un dia es mori el cafè i es mori el pare? És això el que voleu? Què n'has de treure, Rufina? Què n'has de treure? Quin profit et té de fer tot el meu mal? Que se pujarà l'anxova si em manca l'aire i no puc respirar? Si s'ensorra aquest cafè, tu i el Rufí bellugareu més grassos? Mira, però si això no és culpa meva, jo només dic allò que diuen, noia. Rufí, contesta-li el que passeu a la teva dona. Rufí, millor que te l'enduguis. Passa. Jo no he dit res, Que passi. No vull que m'hi emboliquin. Que passi. Mira que és fresca, ma germana, Com hi ha món que la Rosa és agraïda. Veuràs, és que el seu home... És que el seu home! I jo? I jo no soc ningú? Jo en tinc la culpa si el seu home és un ximple o un imbècil? Però tu no et fas càrrec, Caterina. De tot, comprens? De tot sé fer-me el càrrec. Bé, dona, deixa'ls dir. Vindrà el teu pare i ara en raonaran. I les mentides que es conten pel poble no interessen. Ell ha donat paraula i no recula. I et casaràs amb ell. Si no ets feliç, almenys respiraràs uns altres aires. Viuràs a casa teva, seràs lliure. I en aquest món tot és el resignar-s'hi, saps? I d'això, tu ja en saps, i ja ets valenta. I el vostre fill? Més val que no me'n parlis. Ja té el passatge per anar a Amèrica. Ha estat una setmana a Barcelona, va arribar-me ahir nit. I quan s'embarca? Dintre de 12 dies. Ja és un home. Sí, noia. Jo també conec les penes. I vaig tirant, i això que ja sóc gran. Ai, anem, Gracieta, anem. I no t'espantis. No hi ha por. Conservar-s'hi, Caterina. Adéu. Tu què hi dius, Luar? Jo, poques coses. Vols prendre res? No, avui s'ha acabat l'oli. Doncs va, que et convido un vermut. Si tu em convides... saps que penso una cosa, Caterina? Que em dol que et casis amb aquella escorpra, amb aquell banyolenc. Què vols fer, Luar? Si ja no sóc criatura, saps? I les dones ens havem de casar.
Mala guanyada per ell i pel dentat de la Rufina i pels que parlen de tu i no et coneixen. I tu em coneixes prou bé. Més del que et penses. Tu no ets de les xicotes que es fan ara. Tu ets d'un cort i d'un teixit, de més moneda i més lluïment. Ai, l'home. No riguis, no. Jo us deixo dir, perquè no saben de lletra. I tots calen curtet, nassos de congre, tous de moll i amb l'espina trencadissa. Però Eduard et guaita i et coneix que no ets pas de les que corren. Les teves penes són per anar amb un llibre i aquests perduts, no hi veuen res. Ai, tant tu com jo, Eduard, són poca cosa. I tu somies qui sap què. Somio? No ho creguis, Caterina. Veus? Jo encara em faig l'arròs tot sol, si arròs ens queda, i poso el dit de greix a la cassola, si hi ha tall per bullir. Vull dir que de dones, ni el fum, ni la cua, sol com un pare. Però si quan calava i era jove hagués ensopegat una xicota com tu, jo et dic que no ho mullava i em veuries patró d'una trenina en 3 vots i un ormeig dels que no afluixen. Una dona com tu, imagina't! Però no em vaig trobar ni a les closques, ni res que s'hi assemblés. Ja pots riure, ja. Ara rai que no pica la morena. Però què és en l'art? Goromit de 3 setmanes, uns xerracs, un pedaç i Déu que en dona. Torrat com una escanya pits dels negres. Però ets mala guanyada, Caterina, pel banyolenc i pel parlar dels altres. I què vols fer-hi, Eduard? Si no t'ho tries. Qui una en el món ho ha de prendre com li dona. Jo us escoltava, saps? I t'escoltava tu, i aquells grinyols de la Rufina, que esgartada de veu fa com les gosses. Jo us escoltava tots, deixo que diguin. Els xicots d'avui dia els pots posar en un cove i com un moranell de cap a l'aigua. Ui, no es trobaria un home per tu ni des de Cap de Creus fins a Biarra. Tot això està molt escurat. Tots ballen, de tant en tant s'escapen a Figueres. Però l'amor, què en sap ells? S'enfumen. I elles són pel seu braç. Ui, quines unes. Elles no fan com tu, van per la colla, mosseguen el por i encara criden. Ja ho pots dir-ho, ja. Mira, però paciència. Caterina, deixa'm sol. I tu cap a la lloia, diu que s'han vist unyines. Però què hi ha? És aquí, surt de la fonda i hem de parlar jo i ell. Vol dir, el teu nuvi, sortiu per aquí, no fos que el topis. Però què passa, cap desgràcia? No passa res, tot rutlla com un sucre. Jo t'acompanyo. Avui torna viadet, Anem, Joan. Amunt, messi Bernat. Doucement, messi Libori. Us vull mostrar el bijú. Què vos en sembla? Un anell de primera, que la crido. Val molt de sous aquest bijú. Són pedres veritables. La pobra Miqueleta, la Genevieva i l'Angelona, ma germana, sabeu, varen comprar-lo a Perpinyà. Pa, que és bijú de pobres. Monsieur Libori, jo vos lo portava ple de bon air, amb lo cor gras de joia, i pensava en la meva Caterina. I ara vulgueu que el getiris les vaques perquè se'l mengin els requins? Vida! Malheurez de moi, la vostra garça!
no serà mai la dona d'aquest home que us ha estat loial. Però què us passa? Què vol dir tot això, Messi Bernat? Penso que us ho he dit ben clarament. I encara penso, Messi Liborí, que vos haveu estat un saligot i pas un honest home i molt coquenc amb els vostres bavardars. No m'insulteu! Per aquí no hi passo! Els banyolencs són ben resats de llengua. Pa cap pèl aquí, Messi Liborí, ja ens reunem ben clar. Doncs expliqueu-vos. Soc pa un vell garçon. Soc pa jove. No demandi pa grans gentileses. Soc comprensiu. Sé prou bé que les minyones s'han de musar. I si s'han amusades les perdoni el bon Déu. La vostra Caterina té els seus amors i té la seva història. I jo passi per tot. Més jo no passi per ser l'amusament de tot el poble i que el meu nom serveixi per fer lagues. L'hostal, fins la fem de xambra m'ha dit: vos sou lo banyolenc que us ensarronen, que us carreguen tonyint amb vostre muscle dient que és fresca i l'han salat nosaltres. I blagues com això conteu que sento i coses contra vos, Messi Liborí, i los vostres enganys. Que si a Cotlliure li heu fet perdre la seva criatura? Que era d'un mal gallar que l'ha abandonada? Que heu pres lo banyolenc per un babau? I pas vull ser cucut abans de festa. Messi Liborí, jo he estat un honest home. Jo m'estimava molt, la Caterina. Però servir d'amusament m'emprenya. Los banyolencs tenim honor. I els altres en tenim molt més d'honor. Doncs què us pensàveu? Monsieur Bernat, us creia un pic més home. Vos feu cabal del sac de les calúmnies, del que es diu pel cafè de la Marina i de la mala sang de tot el poble. La meva filla és una santa. Penso que inútilment vos escalfeu. Les coses soc passat i les soc vist. I us juro que no camino pas per passera feble, sinó que poso el peu en terra bona. Sou un saló. I vos sou una marlussa! No l'heu sentit les canyafrares? Torneu a Banyuls i que us escatin! Si no, a cops de rem, us foto fora! Cap violència, Messi Liborí. Fora un gros dommage que us escalféssiu per això. Un negoci que no ens ha sortit bé? La merchandís no era pas del meu gust. Un altre dia vindrà que ens entendrem en l'engardatxa. Més sec de cafetier, pa de grimans, votrament. La meva mà! Quin home! Els banyolencs no ens fem la sang dolenta. Au revoir, le cafetier! Déu vos empari! Això no té nom. Tu! Caterina! Que no ho veus? La clavellada ens ha romput l'artor i ha fuit tan fresca. I no ha portat l'anell? Prou que el portava. L'ha tret del gec i ha dit: guaita'l i ensuma'l! I ha tornat a ficar-lo a la butxaca. Caterina, aquest món és un calvari. Caterina, el banyolenc no es casa amb tu! No es casa? I ho dius amb aquest aire d'alegria. Si sabéssiu el pes que m'heu tret de sobre, pare, el que banyolenc no es casa amb mi... Però què ets boja? Ja saps per què no es casa. M'ho penso. I aleshores? I aleshores teniu raó, però paciència. Paciència. Ja està dit, ja està dit. I jo no hi compto. Saps on arriben les xafarderies? Saps què inventaran aquestes bèsties? Saps el que faran per ensorrar-me? Si sembla que els senti a tots. Guaita el Libori! Volien galipar mesquer de trampa i el banyolenc s'ha endut l'am i la fluixa. Això diran, això i tantes coses. Però si és contra mi. I jo no et soc pare. I aquest cafè potser val un cés de vella. No val res aquest cafè i tot aquest vidre. Però pel que ha passat no han de patir les coses. Ai, mira, Caterina, que ets beneita. Obre els ulls. Després de la desgràcia es va dir, però vam callar les boques. Però amb el banyolenc no ha callat ningú. Ha sortit Cotlliure, ha sortit el que saben i no saben i tothom hi ha sucat. I la Rufina, més que tothom. I has vist aquest sant home com li han inflat el cap. I ara pensa,
com vegin que tu et quedes amb l'espelma i ell fuig a Banyuls negre de tinta com un calamarot, fent que l'enganyen i que el cafè volien estafar-lo. El sentiràs, veuràs com bull la barca, veuràs quin repicar-ne els de l'encesa i quin gust d'all per tot arreu. Però que diguin, que diguin! I el cafeter se'ls pot mirar amb decència quan amaguin el nas sota les cartes i s'enfumin de mi. Tinc pell bregada, però també tinc geni i no ho aguanto, perquè potser hi hauria una desgràcia i sang dins el cafè, i les carabines, i la Guàrdia Civil. Ui, el limori! A veure, trobo que us ho preneu massa a la Hem de fugir, vendre'ns el vidre, demanar caritat. Bé, correu massa, que no n'hi ha per tant. Mira, escriurem a la tia i ella em darà feina, i aquí al cafè ja us vindrà la Rosa i el seu home. Però vols callar, que no saps res! Però si sou vos, pare, que esteu atabalat. Si jo me n'alegro d'això del Banyulenc, jo estic contenta. Pare, que tindré motius per fugir d'aquest poble i per no veure mai més ni el Rufí ni a la Rufina, ni les mirades que m'insulten. Seré lliure, pare, lliure, compreneu? I viuré del treball, i no d'un home que em feia fàstic. Però que ets boja! I jo sol! Sense tu! Ai, però si teniu la Rosa, pare, teniu la Rosa. I teniu aquests vasos, i teniu aquestes ampolles. I sentiu ben amo, i salveu el cafè de la Marina. I tu tens un altre! Jo, pare! No saps comprendre! Jo! Sí, tu! Vés-te'n! Vés-te'n a dalt! Vull estar sol. M'hi passen moltes coses pel cap. Ja me'n vaig, ja, a la cuina. Ja me'n vaig. Que a mi, sabeu, també m'hi passa pel cap com tot un gran rampell de bogeria. Una barca amb 3 pals, neta de veles, sense ningú al pont, que fuig ben lliure, qui sap on. Sabeu, jo en tinc la culpa de tot el que em passa. Jo! Vos m'ho dèieu, vos, i tothom m'ho repetia. Però si jo en tinc la culpa, l'he pagada, I tant, si l'he pagada. Vos ho juro! Ja et dic jo que és un bon franquet, la meva mossa, i potser aguanta més que jo. És ben tendre, però té una mirada decidida, i prou mirada, prou rumiat. El Banyulenc que passi. Bon vent de popa que l'antena aguanta, i el cafè és el cafè, mal el rebenti. Amb qui estàveu parlant? Parlava amb mossèn Rofes, que és aquell que s'empassa les garrofes. Ja has arribat? Encara no ets d'Amèrica? Ui, va, no em gasteu aquesta boca i porteu-me un pernot. Begudes cares, potser així afluixareu. La moneda, aquí, per endavant. Ets tot un home. Doncs sí, senyor. Me'n vaig a Costa Rica. I amb què es menja? Molts dits. I és bona terra? Aneu a saber. És molt lluny i això ja em basta. I què hi faràs allà dalt? M'hi tornaré a l'esquena com un lluert. Teniu unes preguntes. No hi portes res pensat? Home, portar-hi? Portar-hi clar que sí. Veureu, la meva idea és posar-hi un cafè. Sí, allà hi ha molts negres i molts perduts i gent que beu i gasta. Un cafè? Què m'has dit? No saps, sant home, que això és feina de mecs. Doncs això venia jo, a que vos m'ensenyéssiu com se pasta. Va, vinga, al tovalló. Què vols? Doneu-me'l, va. Què us sembla? Que fas molt mala fila. Vinga, i ara, senyor Libori, què serà? Una copeta de rom, d'anís? Quin ximple. Va, vinga, seguiu i contesteu-me que pago jo. Si pagues tu, el ron és allà dalt. No t'equivoquis. Ui, que el veixes tot. Noi, mira, no serveixes. Home, que és la prova. Tinc les mans com balbes, em tremola el pols. No hi vols creure'm. Tria't un altre ofici a les Amèriques. Això, deixo per mi. I que us dona gaire. Va com va. En aquest temps de la misèria dona per una llesca i una anxova. Quan la guerra,
Imagina't, llavors anava bé, però ara si els pescaires, va, si tu saps com jo. Cafè, només les festes i pagar. Pagar mai! Si s'han pescat sorells hi ha hagut un vol de tonyines, o per barema hi ha hagut un sou de més, uns se n'en recorden, i el cafeter es fa gras. Si jo preguntava perquè pel temps que torni de l'Amèrica, com que aleshores ja hauré après l'ofici i un vol dels ossos a col·locar en el poble, si he fet 4 calés, jo puc comprar-lo, aquest cafè. Quan tornis de l'Amèrica jo ja m'hauré podrit al cementiri. Això si tornes i allà dalt no et pelen, que amb lo que ets de pipaire i de tronera tindràs cafè sent ulls perquè no et ratllin. I què amb el banyolenc? Tu també xiules, deixa-me-la dormir la meva mossa, i si te'n vas... Aquest cafè m'agrada, és que jo mai l'havia mirat. Però què et passa amb el cafè? Sembles un enze! Va, quan torni farem tractes, vinga, el tovalló. Aquí el tens. Des del taulell es veuen les antenes de les barques. I a l'esquena fa un goig tantes ampolles. Noi, tornes a ser ben torrat. La Caterina. Què dius? No, jo feia els meus contes, jugava amb els pensaments. L'Ibori vos us feu gran. Esteu cosit de feina i les mans no hi arriben. Ja és això, ja hi apuntes. I la vostra noia? La Caterina és allà dins. Escolteu bé, Ibori. No creieu que aquest món no té cap gràcia si en el moment en què et ve una bogeria al pensament espantes, recules i no la fas. Minyó, no et sé comprendre. Mireu, ja em comprendrà la vostra noia. Deixeu-m'hi sol, que he d'acomiadar-me i no vull nassos al voltant. Oi, quin dèntol, o sigui que tu em manes. Us ho prego. Si m'ho demanes així, però no me la maregis. I si vols alguna cosa, estic dins la cuina. M'ho ha dit la teva mare, que t'embarques. El passatge és aquí. Veus? És l'Amèrica. Un bitllet de migrant no val gran cosa, però vol dir unes llunes desinflades sobre el mar gran, la manta a la coberta i uns dits en unes cordes de guitarra i les cançons dels italians que riuen bruts i estivats fins al celler de proa. I després vol dir molt. Potser fortuna, pala de fogoner, o la trista màrfega, o l'hospital, o 4 dents de negre blanques de llum que xisclen mentre peta un sol de foc damunt de la camisa. I un camp de cafè verd, i una taverna amb la púrria del món, i el got de cany. I el camp de ball? El camp de ball potser vol dir una dona. O moltes dones. O qui sap. Fa gràcia que un bitllet de migrant tan curt de lletra pugui dir això. No ho trobes, Caterina? Què fas? Aquella bogeria. Allò que el cafeter no sap comprendre. Veus, Caterina? Tot s'allunya. L'Amèrica, les llunes, les guitarres, les cançons dels italians, tot crema. Veus? Ja ha passat. Veus si era poca cosa el bitllet de migrant. Mira la cendra. Què vol dir tot això? I tu, Caterina, tampoc ho saps comprendre. Les Amèriques, lluny, molt lluny, ja no en queda rastre. I aquí fa un sol. Es veuen les antenes, la fusta de les proves esborrades i els vidres del cafè. I la teva galta i els teus ulls de patir. No ho saps comprendre. Però què et penses que sóc jo? Que sóc un brètol, perquè em vaig barallar amb la meva mare, perquè t'he dit el que t'he dit. Escolta'm,
puc. Em fa vergonya. Digue'm que sí d'un cop. Però és de debò. No m'enganyes. Però què et passa, Claudi? Encara m'ho pregunto. No, espera't. Mira, Claudi, jo abans he de parlar-te. Que jo sóc misèria per tothom. Les llengües em pinten de verdet. I fins el meu pare es vol vendre el cafè. Jo ja no compto. Vull dir que si el teu cor se m'acostava i ara és a prop del meu, més que alegria i més que tot és aquest foc que sento i és aquest sospirar. Però respon-me, això que fas amb mi, aquestes paraules, no són bogeria, t'han sortit de la sang. Escolta'm, no m'enganyes, que jo estic perduda, però sóc molt dona i tinc molt d'orgull. Comprens el que et vull dir? És que m'estimes. No m'enganyes. Si tu t'haguessis casat amb el qui fos, amb aquell brètol o el marxant de Banyuls, saps, Caterina? Jo et juro que no anava a les Amèriques. Em pots estar segura que et seguia i tolerava el cau i les finestres. I el que et tingués al llit fos el més home, el més valent. Et juro, Caterina, que amb un ganivet jo li guindava el ventre. I que m'enduia a mi, ben arrapada. Ben arrapada contra el pit. Verge Santa del Remei i després gemega. Digues tu, Rufina! Guaita, acosta't. No, jo no he dit res, Acosta't bé. La veus? Home, no sóc pas cega. Doncs des d'avui serà la meva dona. La teva dona? Sí, senyor. I escolta bé. Si mai tornes a dir ni un gruix d'espina, si tornes a portar a les dents corcades el nom d'aquesta dona i xafardeges o calumnies, em sents bé, Rufina? Doncs jo et sucaré el mar com una gossa de les que duen ràbia al cos. Au, vés-te'n ara. Ja l'has comprès, aquest ximple? Sí, pare. Allò que us deia del cafè, doncs ho pressa. Com s'entén? Que ella i jo serem els amos. Que ens casarem. Tu et cases amb la noia? Jo? Que no en voleu? Que no us vinc de gust per gendre? Home, amb franquesa... Home, no, vull dir, pel que corre pel poble. Ja m'agrades, sí, ja m'agrades, ja. Doncs vinga, home! No estrenyis tan fort! Però què et passa? Que t'has tornat boig? I a tu què et sembla? Doncs a mi em sembla molt bé. Doncs, noia, entès, però i el viatge? És fum. Sols hi ha viatge del cafè a l'estació carregant polles i aprendre a no vessar-se quan s'aboca. Acaba d'explicar-me la Rufina, fill meu. Doncs què us pensàveu, mare? M'heu parit així, que no us fa goig aquesta nora. Ai, Caterina. Bé. Caterina. No tantes llàgrimes. Va, entreu! Què passa? Quina li ha picat el Claudi? És veritat el que diuen. Que hem de mullar la les Amèriques. Les Amèriques, res! Ja no se'n parla! Avui pago a tothom! I de passada us vaig a presentar la meva dona. Ui, el Banyolenc! Vols dir que això no és tot una burla? Mira, res de burles. Del Claudi no se'n riuen ni els camarins ni res. Però d'aquesta no se'n riuen ni la toquen amb valer. Ni amb els ulls ni les paraules. Per això d'aquí endavant si algú enraona del Banyolenc o parla de Colliure o del coll del diable, que es confessi. M'heu entès bé, companys? I ara, la tria, demaneu que jo pago! Aquesta! Libori! I tu què hi dius, Libori? Que el cafè és el cafè. I si s'estimen...